Amb el temps que fa que ens coneixem, em sembla que ha quedat molt clar que sóc un fan del bacallà. Avui ens atrevirem a fer una recepta d'aquelles clàssiques. Això sí, amb un truc de restaurant. Fem el bacallà al pil-pil. Vinga, tenim els alls, tota la cabeça, i posem aquí que es vagin fent. No s'han de confitar, s'han de fregir, però no els arribem a ennegrir. Que vagin fent una mica. I tinc aquí el bitxo, el tallarem en unes rodelles, més o menys d'aquest gruix. I avui això tan gros no ho penso tastar. He començat dient que era fan del bacallà, però hi ha all, hi ha bitxo també, oli, en fi. Això sembla fet per mi, Vinga, doncs, que vagi fent i us explicaré el primer truc. Aquí el que farem és, quan això ja s'hagi fet, hi posarem una mica a confitar les tripes de bacallà, que les hem netejat, Això ens hi dona un extra de gelatina i és aquells trucs que pots fer en el restaurant perquè t'hi dona molta més gelatina. I l'altre després ja hi posarem, el bacallà. Però res, l'únic que ens queda és esperar això. Vinga, primer traiem el bitxo. Això em dic que ho fan al País Basc, però on realment hi ha els cracs, els especialistes, i que no se m'enfadi ningú, és a Biscaia. I l'all, només que ens quedi així, ja en tenim prou. Si es crema massa, ens amargaria. Abaixem el foc al mínim, deixem que refredi una mica i posarem les tripes perquè ens deixin anar tota la gelatina. Posarem aquí al mig i que vagi fent entre 5 o 10 minuts i ens anirà deixant tota la gelatina. Mireu com s'arruga. Ho vagi cobrint. Passat el temps, ja els traiem d'aquí i posarem els morros. Estan dessalats, bé, tot allò que s'ha de fer. Molt important. I un altre truc. El que no podem fer amb el morro és fer allò que fem sempre, que seria posar-lo per la pell, perquè d'aquesta manera se'ns cogui bé, sinó tot el contrari, perquè així, quan se'ns va obrint tot el bacallà, ens va deixant anar tot el col·làgen, tot allò que no ens interessa que ens passi quan ho fem a la planxa. Doncs aquí sí, perquè precisament això és el que fa que se'ns munti el pil-pil. Això, si ho féssim com s'ha de fer, hauríem d'anar-lo confitant i estar així, i anar remenant, Saps, allò? Jo, quan he treballat en un restaurant, havia de treure el bacallà al pil-pil i estar-me així, 12 minutets, en fi, aquells 30, 40, 50 o fins a 60 bacallars, no els hagués tret mai, Encara hi seríem. Em sembla que hi ha màquines i tot al País Basc que van donant voltes. És, tot un món, això del pil-pil. Veieu? Ja comença a deixar anar les bombolletes. Això és el que farà que se'ns pugui muntar. I molt important, al fer-ho d'aquesta manera, no necessitem tant oli, no en gastem tant. Perquè, en fi, només que ens confiti ja en tenim prou. Com que després no l'hem de fer servir tot, és fantàstic, és com màgic, això de les bombolletes. Això ja ho tenim, anem a treure els morros. Reservem aquí i hem de deixar que se'n refredi el pil-pil perquè es pugui muntar. I per agilitzar aquest procés el que faré això aquí és canviar de cassola. Així se'n refredarà. Mireu les boletes de gelatina com cauen. Agafarem les varetes, es podria fer també amb un colador d'aquells que té la malla fina, amb el que sempre colem tot, però jo prefereixo així. Ho tombarem i ara sí que això és allò que és molt fàcil de muntar, però de l'altra manera ens hi estaríem molta estona. De seguida lliga, de seguida es munta. Veieu com va canviant ja la textura? Ha d'estar una mica tombat i que entri molt aire. Per això també ens va bé amb aquell tipus de colador. Això sí, fem una mica de xip-xap, Això al restaurant és, molt important també és que no ens munti molt, que no acabem fent com una maionesa. Però veieu com lliga.
A partir d'aquest punt, el podríeu continuar a muntar més i us faria com si fos una maionesa. A mi no m'agrada. I, de fet, a les normes aquestes del pil-pil tampoc s'hauria de fer així. Aquí tenim el plat. Posarem una mica de pil-pil. Si us l'ensenyo, aquí, la textura aquesta que agafa. Posem a sota una mica. Triarem un morro, agafaré aquest d'aquí. I el posarem també amb la pell cap amunt. Acabarem de posar-li més pil-pil per sobre. Quina olor més extraordinària, això. Després, sucar i pa és una passada. El que jo li posaré és un tall d'això, que a part de la gelatina és que a mi m'agrada molt. Li posarem per aquí un all, que l'all sempre hi va bé, i un bitxo que també hi va bé. I ja ho teniu. Què? Us ha agradat aquest truc de com muntar el pil-pil ràpid i no haver d'estar remenant tota l'estona? Jo vaig a tastar aquest trosset de tripa que no me'n puc estar. Brutal.